S'ha fet pública una notícia que era previsible, que és l'anunci del fins ara ministre Corbacho de formar part de les llistes del PSC a les pròximes eleccions del Parlament, més enllà d'una decisió lògicament legítima que correspon a una altra opció política. Nosaltres no acostumem mai a ingerir en la vida interna d'altri. Sí que voldré dir que el ministre Corbacho segurament el perseguirà l'estigma de ser el ministre de l'atur, però en segon lloc una mica la condició del ministre Corbacho i d'altres persones que el PSC ha decidit que acompanyin a Montilla en les llistes deixa camp per córrer a Esquerra Republicana de Catalunya, en la mesura que hi ha molts catalanistes, hi ha molts federalistes, molta gent decebuda d'aquests últims anys de la política del PSOE, però sobretot d'aquest canvi de signe i d'orientació del PSC, que poden veure en Esquerra Republicana una opció útil, per tant l'opció útil d'esquerres. Per tant, és una notícia, més enllà del respecte que ens ha de mereixer, per Esquerra Republicana és una molt bona notícia perquè pot ser un estímul i un atractiu per molts votants del PSC que poden fer confiança en aquests moments d'Esquerra, no? En segon lloc, parlant del ministre de l'atur, hem conegut ahir mateix, avui, les dades de l'atur, unes dades negatives, dolentes, no són precisament per tirar coets, la qual cosa demostra que la situació econòmica, més enllà del miratge que han sigut algunes dades estacionals de l'estiu com a conseqüència de l'activitat econòmica pròpiament de l'estiu, en alguns sectors com l'hostaleria o com la restauració, l'economia no va bé. I evidentment estem immersos en una crisi econòmica molt profunda, que és una crisi global, però una crisi que té molt a veure amb els desajustos acumulats durant la fase alcista del cicle fa alguns anys, però també com a conseqüència d'una política econòmica erràtica i equivocada de Zapatero, que consisteix bàsicament en ajustos per part del sector públic i retallades socials. Estem patint en aquests moments no només una congelació del sou dels funcionaris, no només una rebaixa de les pensions, sinó també una retallada en un capítol molt important com és la inversió productiva en matèria d'infraestructures, que hauria de crear ocupació, entre altres coses, perquè per cada euro que s'inverteix hi ha un retorn a través de la fiscalitat de gairebé 0,6 euros. Per tant, el govern espanyol equivoca la seva política econòmica. Si vol que les dades de l'atur en el futur evolucionen en una direcció favorable, hauria de corregir i canviar com un mitjó la seva política econòmica. Persisteix també, per altra banda, una polèmica al voltant del decret sobre el català a la universitat, no? A mi em sobta molt veure com aquestes últimes hores alguns dirigents de Convergència i Unió exhibeixen una espècie de catalanisme formal, no? És a dir, quan realment fem avenços, quan Esquerra Republicana actua com un autèntic dinamitzador de la política lingüística amb lleis com la llei d'acollida o la llei del cinema o un decret que ha de fer possible que el català sigui normal a la universitat, perquè no és lògic que se li exigeixi a un mosso que custodia la porta d'un edifici públic i en canvi no al personal docent. Doncs hem vist com, més enllà dels escarafalls, doncs es qüestiona aquesta decisió. Aquesta és una decisió que el govern tirarà endavant la setmana que ve, que a més ho fa amb una norma que és prudent perquè estableix una transitorietat perquè tothom es pugui adaptar, i és una norma que a més situa en plenitud i en plena normalitat el català en un àmbit fonamental com és el de la universitat, no? I em sembla que és això. I l'última cosa, parlant de política econòmica, el govern espanyol i Zapatero comença a prefigurar ja un escenari de possibles suports de cara al pressupost de l'any que ve, en aquest cas amb el concurs del PNB. Nosaltres no cal dir que desitjaríem que hi hagués algun tipus de revulsiu perquè Zapatero es veiés obligat a canviar la seva política econòmica, però sobretot també per canviar altres capítols, com per exemple en matèria de llibertats. Acaba d'aparcar una llei de llibertat religiosa, és a dir, és un govern que en aquests moments està autènticament tenallat i paralitzat, no? Però també respectem l'opció d'una força política com el PNB d'apuntalar un govern socialista, cosa que evidentment nosaltres no faríem ni estem en disposició de fer, i de fet ja hem dit obertament que no donarem suport als comptes de l'Estat per l'any que ve. Però vull recordar per aquelles forces polítiques com Convergència i Unió que critiquen aquesta decisió dues coses. El primer és l'última vegada que Convergència i Unió va donar suport al govern del PSOE fa 4 dies, va donar suport a la congelació de les pensions, a les retallades socials. Per tant, Convergència i Unió forma part de l'equip mèdic habitual del PSOE, i vull recordar a més que de forma permanent i estructural va donar suport durant 8 anys a un govern del Partit Popular. I en segon lloc, des d'una opció
que reclama i que es diu nacionalista com Convergència i Unió hauria de ser una mica més obert de mires, no ser tan miop. Darrere d'aquesta jugada i d'aquesta maniobra d'acord entre el PNB i el PSOE, el que hi ha probablement és un canvi de signe i d'aliances també a Euskadi a mig i llarg termini, per tant això tampoc no es pot desconèixer.